Ràdio Vilablareig presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El llibre de la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio comença a recaptar fons per aconseguir que el càncer deixi de ser mortal i es converteixi en una malaltia crònica. Tot està per fer i tot és possible. Publicat per TV3 i Ara Llibres, ja es pot comprar a les llibreries. També està disponible en format electrònic a la plataforma de distribució i difusió Libranda. Es vendrà al preu únic de 10 euros. El llibre consta d'històries i il·lustracions d'autors com Maria Barbal, Andreu Buenafuente o Albert Om, que parlen sobre la solidaritat. El disc sortirà a la venda, també per 10 euros, el 2 de desembre amb tots els diaris d'àmbit català amb edició dominical. La proposta musical del disc de la Marató és la mateixa que altres anys, versionar en català cançons d'estils i gèneres diferents, com també són diferents els estils dels intèrprets. Són cançons que parlen i dibuixen situacions a l'entorn de la solidaritat, el dolor, el patiment, l'incertesa, l'esperança, el gest de donar vida, l'altruisme, l'amistat, la generositat, el suport, el fet de compartir. En el disc d'enguany hi participen 22 artistes que interpreten 18 temes, 15 dels quals s'han adaptat al català per primera vegada. Hi ha temes dels Catarres, Laxan Busto, Miguel Poveda, Alejandro Sanz, Miguel Bosé, Roger Margarit i la Big Mama, entre altres. Eugeni Sallent, director de TV3, ha definit el CD com un fenomen únic. La Marató de TV3 es farà el 16 de desembre.